Això que escoltau és renou o és música? Doncs les dues coses i forma part d'un experiment. Són joguines convertides en instruments i ells estan fent un concert davant d'uns espectadors que a nit s'ho miraven amb sorpresa. Saturat i renouós, però molt divertit i, no sé, entretengut. Comença a tenir una mica de ritme, de tant en tant tens alguna sorpreseta. És una cosa molt nova. No sé, me ha agarrado mi madre y le he dicho, mamá, tengo miedo. Sinceramente. Sin palabra, me he quedado sin palabra. El concert d'Estrallarà es va encetar a nit la quarta edició del Festival de Música Electrònica Experimental i Videoart Neo-Tokyo. S'hi podran veure una setzena d'activitats entre les que hi ha sessions musicals i concerts. Enguany amb figures molt destacades del panorama independent. La novetat d'aquesta edició és un cicle de conferències al voltant del certamen. Perquè la gent pugui interpretar amb un poc més de coneixement de causa el que s'efectua damunt l'escenari, els artistes xerraran entre ells i explicaran tant el seu procés creatiu, la seva inspiració i tal, en el Centre de Recursos de Cultura Contemporània. I és que el que s'escolta aquí no és gens convencional. El festival durarà fins aquest dissabte.